Menta, timó, camamilla... Volen formatge, senyors! Perquè tot i que la convivència era prou pacífica i no hi havia més conflictes que els habituals, els habitants d'aquesta vila tenien una veïna molt particular. Sí. Era una velleta que vivia tota sola al vell mig d'un petit bosquet, dalt d'un turó. Els seus únics amics eren els animalons. I arribat. Passa, Bruixot! Mitjans del mes d'octubre, en què tota la gent del poble es va congregar a la plaça per escoltar un herald del rei. Va saber que vol tastar la millor menja d'aquesta contrada. I per tant, el millor cuiner haurà de preparar el plat més exquisit que sigui capaç. Si el menjar és del gust del rei, el cuiner el nomenarà comte. Què vols dir? Que no et faria goig quan sí 5 bosses d'or? No siguis ence, que no us veus que el rei us llepa fils i qui troba pegues a tot arreu, home! Jo he sentit a dir que hi ha visitat més de 100 pobles. I sabeu quantes bosses d'or ha repartit? Ho sabeu? Els viandes del poble s'atipa com un lladre i quan ja no li caben les calces del far que està, fa penjar el cunyer i canvia de poble! Soldats, que no es mogui ningú! D'aquí no marxeu fins que no em digueu qui cuinarà pel rei. Estàs sabent un enteniment? Jo? Sí. El Magí! El Magí de La Ramona no pot pastar, que facis amanides de noms bones! Ja ves, dic! Solució! Si no contesteu, no hi ha problema. No diguis això. Un, dos, tres, ja. La bellota! Sí, a casa de la velleta. Obriu en nom del rei, obriu! Jo? Però
què voleu que prepari, pobra de mi? Si m'alimento de les quantes plantes que em donen l'hortet en unes quantes arrels. Sabeu que el rei té un plat exquisit i que està acostumat a tastar els millors viandes. Esmera-t'hi i et recompensarà. Però si el que li prepares no li plau... Llavors, els esquirols, sense fer sempre remor, van grimar a taula amunt i van deixar unes quantes avellanes damunt d'aquell tros de pa d'àngel per veure si així la podien alegrar. Després, un eixam d'abelles va entrar per la finestra i va començar a plorar per la sort de la seva amiga. Les seves llàgrimes de mel van anar caient damunt de les avellanes i s'hi van barrejar. A poc, tots els animals tornaren als seus caus. On és el mitjà que has preparat? On és? Res? On és? Ah, capità! Em sembla que ja he trobat el menjar. És aquí! Ah, què és? Que el volies enganyar? Pelota del diable? Vinga, agafa-li i anem, que el rei s'espera. Vinga. La pobra Pereda no entenia res. de preparar aquest plat tan exquisit, s'emportaria 5 bosses d'or. 5! La velleta, amb tanta gent, estava ben atabalada i mecànicament va allargar el braç i va fer entregar el rei d'aquella mel seca barrejada amb les avellanes. Mai no havia estat de llengua. És deliciós. Com això és? I així, entre queixalada i queixalada, anava tornant al camp d'un costat a l'altre, mentre en Salim
plaça. Perquè tant de recomport? De fa molts anys, corre aquesta contrada una llegenda que tothom coneix, relacionada amb un personatge anomenat Petronella. La meva mare era llunyana de Carforà i el meu pare, un pal de primera. Com em sabria de defensar-me? L'únic que puc fer és explicar-vos la meva vida. Explica'm la teva història. T'escolto. Molt bé. Jo també m'afegeixo a les provances del senyor Valle, però jo no em vaig dir sense un carregament perquè menjar que acabo de tastar. Espero que em complaureu. I us ben asseguro que seré ben generós tant amb vos com amb aquest únic poble. I ho farem no només per a vos, sinó per tot aquest poble. I l'any que ve, aquest mateix temps,